soc amaziga marroquí. Trobo que la gent d'aquesta ciutat és molt especial, és molt acollidora. Trabajo aquí en Sabadell como en informática, pues vendo aquí móviles, accesorios, hago reparación también. Hola, em dic Ona, tinc 11 anys i jugo a handbol 2 dies a la setmana i faig anglès un dia a la setmana. Em dic Nerea, tengo 31 anys, visc a Sabadell fa 8 anys, tinc el títol de monitora de lleure i m'agrada molt l'educació en l'infant. Trabajamos la inclusión a través de las artes escénicas. Porto 10 anys fent dansa inclusiva. Estic enganxada a la dansa. Sabadell diversa.